Iniciativa per Catalunya Verds a Sitges sortirà al carrer un cop al mes, fins a l'estiu, per posicionar-se sobre l'agenda política catalana i espanyola. Començarem aquest dissabte al Cap de la Vila, de 5 a 8 del vespre, amb el tema de la llei de l'avortament del senyor Gallardón, intentant informar tots els vilatans i vilatanes sobre el que suposa aquesta llei, sobretot amb el tema del cos de les dones. Iniciativa Sitges també dona total suport a la celebració de la consulta del 9 de novembre. Estem totalment per aquesta consulta, per el dret a decidir, perquè els homes i dones de Catalunya puguin manifestar-se el proper 9 de novembre i puguin decidir lliurement quin tipus de relació volen amb l'estat espanyol, si la volen tenir. Els ecosocialistes sitgetans atribueixen a una falta de comunicació la no signatura del manifest a favor de la consulta que ha proposat l'Assemblea Nacional a Sitges.